fomentar la lectura a la nostra llengua i fer al mateix temps un xicotet homenatge a l'escriptor de castellà Enric Valor. Amb aquests dos objectius, l'Oficina de Promoció del Valencià de Torrent ha organitzat aquesta activitat, lectura de les rondalles entre escolars i veïns de la ciutat. Jo aquesta nit no tinc son i vull fer espadella. I quin capritx, el xiconet. Deixa't, que massa hores va la dura. Bé... La Casa de la Cultura de Torrent s'ompli així d'històries carregades d'emoció i aventures. I va dir, tiqui, que sóc ric, i va cantar. Vaig a casar-me amb la filla del rei, pues sóc més ric que no ell, que gratant... I del paper a l'escenari. Dani Miquel interpreta Els barrets de Valor, un viatge imaginari que descobreix amb més menuts alguns dels secrets de l'obra de l'escriptor valencià. Estan celebrant també el centenari i he vingut en el meu espectacle dels barrets de Valor, que la idea és fomentar la figura d'Enric Valor i les rondalles. Una xica molt bonica que portava un canteret, quan arriba a la font es trobava el riu Basset. Se n'assabenta i el canter al reballat, qua, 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 el canter al reballat. I així les desgràcies van anar enganxant-se com cireres. En Castalla va passar. Cultura, entreteniment i aprenentatge en la nostra llengua. Un impuls necessari per a que des de ben joves els veïns de Torrent puguen desenrotllar l'estima per la nostra llengua.